Encetem Jazz Cru, l'espai de música lliure de Punt Medi. Tornem, com cada divendres al voltant de la mitjanit, perquè tenim una cita setmanal amb el jazz, a la qual no podem faltar. La música incita al ball, i el ball és una cosa tan antiga com la mateixa humanitat. El jazz va néixer al caliu de reunions socials. La comunitat afroamericana gaudia de la música en un ambient de llibertat i de disbauxa. El jazz ha crescut, ha mutat, s'ha barrejat amb altres tradicions sonores, però rodaràs i rodaràs i a casa tornaràs. Era inevitable que una música d'arrel popular acabara recuperant el seu to més lúdic. Redescobrirem esta nit la potència del swing i tornarem a moure el cos, tornarem a la pista de ball. Quedeu-vos amb nosaltres a Jazz Cru i seguiu-nos a les xarxes socials. A Facebook, jazzcruapunt, i a Twitter i a Instagram, @jazzcruapunt. Jazz Cru, amb Vicent Colonques. Per a la major part dels blancs, el jazz vol dir negre i el jazz vol dir brutícia. Això no és el que jo toque. La meva música és música clàssica negra. La cita és d'una dona nascuda com a Eunice Waymon, a Carolina del Nord, l'any 1933. De menuda, somiava ser la primera dona negra que pujara a l'escenari del Carnegie Hall per interpretar Bach al piano. Però no li van posar les coses fàcils. Era dona i era negra. Li tancaven totes les portes i la seva prometedora carrera de pianista clàssica acabar prematurament. Més tard, i ja dedicada plenament a tocar el piano en clubs de mala mort a Atlantic City, es canvià el nom per amagar-se de la família. Era la sisena filla d'una predicadora metodista, i aquella música que tocava, el jazz i el blues, era la música del dimoni. Parlem de Nina Simone. Curiosament, va ser un anunci televisiu de Chanel número 5, filmat per Ridley Scott, l'any 1986, el que va popularitzar esta cançó que Nina Simone havia enregistrat 29 anys abans. My baby just cares for me. My baby don't care for cars and races. My baby don't care for. El gran públic descobria aleshores la figura d'una intèrpret excepcional, que a banda de la seva qualitat artística, havia destacat per la lluita pels drets civils de la comunitat afroamericana i contra la discriminació racial als Estats Units.
love me, leave me, and let me be lonely. You won't believe me, but I love you only. I'd rather be lonely than happy with somebody else. You might find the night time the right time for kissing. Quan finalment va poder tocar al Carnegie Hall, es lamentà de no dur un repertori basat en la música de Bach, el seu somni d'infantesa. Però d'alguna manera es venjaria de tots aquells que li van tancar les portes del món acadèmic. Escolteu i jutgeu vosaltres mateixos el solo inspirat en Johann Sebastian Bach, que incorpora la cançó Love Me or Leave Me, del seu àlbum de debut Little Girl Blue del 1958. Be lonely than happy with somebody else. You might find the night time the right time for kissing. Night time is my time for just reminiscing, regretting instead of forgetting with somebody else. There'll be no one unless that someone is you. I intend to be independently blue. Love, don't wanna borrow, have it today to give back tomorrow. Your love is my love. L'any 69, Nina Simone declarava: espere que arribi el dia que puga cantar moltes més cançons d'amor, quan la necessitat de cançó protesta no siga tan urgent. Però ara mateix no m'importa. Jazz a les fosques. Bona nit, Elma. Bona nit, Vicent. Dis-me com balles i et diré com eres. Ballar. Ui, jo faig com el Jorge Drexler. Com? Sí, allò que deia Jorge Drexler en una cançó. Los músicos no bailamos, ya habrás oído decir. Gracias de todos modos y gracias por insistir. Solo quiero verte bailar. La troballa d'Elma Sanbeat. Vicent, tu dius que no balles, però has de saber que hi ha certes músiques que fan ballar la gent sí o sí. A més, això és un tema molt estudiat. Tu saps ben bé què és la síncope en la música, no? Per qui no ho sàpiga, la síncope és l'esdeveniment que s'encarrega de trencar la regularitat del ritme, violant les expectatives mètriques de qui ho escolta. Els resultats dels estudis científics que han tractat el tema dictaminen que escoltar patrons rítmics amb una bona quantitat de síncopes causa un desig major de moure's. I la música sincopada per antonomàcia és el jazz. Així és, Vicent. I el swing. Eixe llenguatge sincopat que va atreure a tothom a la pista de ball. Quan es parla del swing,
Sembla que s'està parlant d'alguna cosa més, d'alguna cosa impalpable, misteriosa. Jo crec que seria l'equivalent al duende en el flamenc. Heaven, I'm in heaven. Ens trobem a l'any 1937, a l'avinguda Lenox, al districte de Harlem. En el Savoy Ballroom, una jove cantant negra, de tan sols 17 anys, de nom Ella Fitzgerald, pràcticament debuta al capdavant de la Big Band de Chick Webb. Diuen que en la gran pista de ball del Savoy es va inventar el Lindy Hop, un ball de parella que obri els passos del Charleston cap a la llibertat i la pirueta. Els anys 30 als Estats Units van ser uns anys molt durs. Eren els temps de la Gran Depressió. Jo imagine el Savoy com l'ambient perfecte per a trencar normes. Un lloc on blancs i negres ballen el Lindy Hop. Un ball on la dona no és un subjecte passiu i pot moure el cos tant com l'home. En una època en què ballar és més que un desfogament, perquè ballant no patim, ballant som lliures. Vols que et conte una anècdota de quan jo tenia uns 4 anys? I tant, conta, conta. Vaig anar amb els meus pares a la gira del quartet de George Adams i Don Pullen. En l'auditori de Granada, després d'haver passat el dia amb els músics, ma mare i jo ens vam posar en una de les portes de l'escenari per a veure el concert. Jo ballava i ballava. Un operari de la televisió, que estava filmant, ens va dir bastant malhumorat que ens apartàrem, que li espatllaven el pla. Ma mare no va tindre més remei que dur-me a una butaca prou més allunyada i allí, assegudes, acabarem de veure l'actuació. Uns anys després, van emetre el concert per la tele. I saps amb què acabava el programa? Amb què? Amb una xiqueta menudeta ballant al costat de l'escenari. Bona nit, Elma. Bona nit, Vicent. I'm in heaven and my heart beats so that I can hardly speak and I seem to find the happiness I see when we're out together dancing cheek to cheek. Hey, si t'has de preguntar què és el jazz, mai ho sabràs. Louis Armstrong. Jazz Club. Estela Martínez ens ha preparat l'agenda setmanal. Bona nit, Estela. Bona nit, Vicent. Preneu nota perquè demà dissabte 3 de novembre i dins de l'Off Festival del Jimmy Glass de València podreu gaudir del Pau Moltó French Horn Project a les 22:30 amb Pau Moltó a la trompa, Conchi Lorente al piano, Sergio García Aleix a la trompeta i César Cortés al contrabaix. S'inicia la setmana vinent i el dilluns 5 de novembre a les 20:45 i dins del 7è Festival de Jazz Contemporani del Jimmy Glass, tindreu el James Carter Organ Trio, amb James Carter als saxos tenor i soprano, Gerard Gibbs a l'orgue i Alex White a la bateria. Uns dies després, el dijous 8 de novembre, i dins de l'Off Festival del Jimmy Glass, podreu escoltar a Marquina i Belenguer a les 22:30, amb Eduard Marquina al piano i Toni Belenguer al trombó. Per acabar la setmana, el divendres 9 de novembre, a l'Off Festival del Jimmy Glass, a les 22:30, Trust Coltrane Lost Quartet, amb Jesús Santandreu al saxo tenor, Santi Navalón al piano, César Cortés al contrabaix i Vicente Espí a la bateria.
I això és tot, Vicent. Moltes gràcies, Estela. Recordeu, la música lliure s'ha de gaudir en directe. Mai sembla començar, ni tampoc mai sembla acabar. És una conversa contínua. Tot això és jazz. Jazz Cru. Tenim avui en Jazz Cru una artista molt dinàmica, implicada en mil i un projectes ben diferents. Una de les veus amb més sentiment, emoció i negror de la nostra escena jazzística i amb una potència escènica innegable. Va néixer a Elx, però viu a València des de fa ja un temps. Tenim avui en Jazz Cru a Clàudia Kidey. Bona nit, Clàudia. Bona nit. Abans que res, volia comentar-te que tenim com una primícia, perquè escoltarem un enregistrament inèdit de la Nina Dinamita i la Swing Milícia del propassat 23 de setembre al Casino de la Caixa Rural de Vila-real, en el marc del Festival Real Jazz d'enguany. Wow. En la gravació tenim a Clàudia Kidey a la veu, Lucía Bisquert al trombó, Rosana Díaz al saxo, Marina Alcantuda al piano, Tico Porcar a la bateria i Borja Flores al contrabaix. I escoltem, com a primer tema, After You Go. After you've gone, after you've gone to wait. After you've gone, then let me cry. And after you've gone, there's no denying you feel blow. You feel tired, your best there is by you ever. After you've gone, after you've gone to...
Clàudia, ton pare era baterista i cantant. És cert que gràcies a ell vas descobrir de menuda la música negra, Ella Fitzgerald, totes aquelles grans cantants? Sí, la veritat és que la meva passió per aquest tipus de música ha vingut molt influenciada per les músiques que escoltava mon pare i per la ràdio també, que escoltava molt. Però tu vas triar fer uns estudis universitaris, vas estudiar psicologia. Pot ser a casa vostra allò de dedicar-se a la música en exclusivitat no estava tan ben mirat? Sí, la veritat és que no estava ben mirat dedicar-se a la música. Bueno, ma mare va tindre estudis de piano també, en el que ha tingut un piano per casa també. I res, i al final, pues això, vaig estudiar psicologia perquè finalment en el marc social en el que estem era com lo adequat. Contàvem abans que Nina Simone duia enfilada una carrera musical dins del piano clàssic i que pel fet de ser negra i de ser dona li van barrar el pas i va acabar dirigint la seva trajectòria artística cap al món del jazz. Tu, amb 22 anys, vas entrar en contacte amb l'ambient del clàssic del Mozarteum de Salzburg. Explica'ns tota aquella experiència i com és que no vas tirar pel món de l'òpera. Pues la veritat és que vaig fer-me un Erasmus Free en Salzburg i tots els companys de piso que tenien eren estudiants de clàssic d'allí. I jo ja tenia la inquietud de la música, de cantar, no sabia molt bé per a on, i clar, estava envoltada del món del clàssic. Aixina que vaig fer un parell de classes de cant d'òpera, de clàssic, i a veure què passava, no? A veure què passava. La veritat és que me va encantar, però sí que és cert que trobava molt a faltar esta negror que diem antes. Me trobava a faltar algo que me fera menejar les caderes. I finalment, quan vaig tornar ací a València, va ser quan vaig redireccionar el rumb. Vas tornar al lado oscuro, no? Volví al lado oscuro, sí. Ara escoltarem In Walk Bad, de Thelonious Monk, amb lletra de John Hendricks, d'este mateix concert del que estem parlant. Screaming next to Opie, who was screaming, Monk was slumping, suddenly walked back and later got into something. My ears blow, I mean eyes, Mr. Montrose blow, I mean sax, Monk was slumping, suddenly walked back and later got into something. Every ear's a really dark to sing down, putting down no nobody grow, putting on down. Dizzy, who was screaming next to Opie, who was beaming on, was thumping, suddenly walked by, and they got into something. Screaming next
next to a bee, over pimpin' mom, who's zumpin', suddenly walk bar, and take the contents of something. My ears blow, I mean ox, Mr. Montrose blow, I mean sax monk, who's zumpin', suddenly walk bar, and take the contents of something. Every house are really dark, so in the putting down, no, nobody grow, putting on down. Dizzy, who was screaming next to OP, who was screaming mom, was lumping, suddenly walk but and then they got into something. Gràcies. En tornar a València, entres en contacte amb diferents grups de reggae i inicies una etapa molt activa musicalment. Però el descobriment del combo de swing de la seda jazz representa un punt d'inflexió en la teua carrera, no és així, Clàudia? Totalment cert. Jo vaig a començar, com ben dius, en grups de reggae i ska clàssic, i... però me continuava picant el gusanillo de la necessitat de saber més de música moderna. Sí. Aixina que vaig parlar amb un bon amic, que és David Cases, que ell ara mateix és estudiant de... si no, està acabant ja del conservatori d'ací, ell és saxofonista. Sí. Me va parlar de seda jazz i allà vaig anar. I, bueno, el gran, increïble Francisco Latino Blanco, eixe padrino de molts músics d'ací de València, me va posar a mi com a mestre en el, sí, en el combo de swing. Molt bé, perquè a la seda jazz acabes fent de mestre als grups de xiquetes de 3 a 6 anys. Exacte. T'impliques molt en el projecte de la seda jazz. Molt, a nivell educatiu i a nivell de gestió i coordinació d'algunes coses també vaig estar un any ahir amb ells. Però... realment, la meua de formació professional de psicologia tira per l'educació. Està bé, perquè jo crec que hi ha mancança de pedagogia moltes vegades en la música. La veritat és que el tipus de pedagogia que s'empra en alguns conservatoris és un aniquilador de la creativitat molt gran i creador de traumes també. Me sap greu dir-ho aixina, però és que m'ha trobat amb molta gent. És una realitat. Sí, és una realitat. De la que... s'ha de parlar de vegades, també. Parlem un poc dels teus projectes musicals. Parlem un poc de Key & Board, el grup en què reviseu el cançoner jamaicà en to de jazz contemporani. Què vols que te diga? Suposa que tot ve també d'aixos inicis en el reggae i al cap i a la fi tot és música negra. I com arribes a aquesta fusió? Pues la veritat és que buscava fusionar els meus nous coneixements que estava adquirint de jazz amb la música que realment en la qual havia començat, que era la música jamaiquina d'arrel. Sí. I ahir va ser quan me vaig trobar amb Héctor Galán, que és un teclista que ara mateix està en... a part d'altres projectes que té, és el teclista de Zoo, el grup valencià. I també la necessitat de buscar treball d'una manera que me plenara per dins, perquè no fora a tres treballs típics quan estàs estudiant. Exacte, la carrera. Sí, perquè és ahí... un poc com el que parlem de que no tots els bolos siguin sols per alimentar-se. No? Exacte. I d'ahir va néixer. Vam afegir a un contrabaixista, perquè la veritat que quedava molt bé. Però designios de la vida, Héctor se'n va anar en Zoo, etcètera, etcètera. Al final es va quedar un poquet en stand-by. I ahir jo estava en la seda jazz estudiant i bueno, començava a treballar i tal. I va ser quan se va afegir Mariano Steinberg, en aquella època era Alberto Palau... Sí. Tots grans. Tots grans. Molt grans. Jo estava un poc flipant. I mos vam anar a Romania a tocar, a Transilvània. Ostres. Sí. Quina experiència, no? Molt gran, era la primera vegada que eixia fora i damunt anaven estos monstros en latino també i era molt... Dona, anaves molt ben acompanyada. Anava molt ben acompanyada, això és de veres. I d'un taller de Big Band de la seda jazz sorgís un grup. Exacte. Nina Dinamita i la Swing Milicia. Ja hem comentat que la formació actual compta, a part de la teua veu, amb Lucía Bisquert, Rosana Díaz, Marina Alcantut, Tico Porcar i Borja Flores.
La veritat que, com jo ho recorde, va ser un concert que van fer del taller de la Big Band en Sagunt. Sí. I mos sorgia la inquietud a moltes de les dones que estàvem ahir en la Big Band, que he de remarcar que és una Big Band que té 10 homes i 8 dones. És quasi totalment paritari. No està gens malament. Exacte, no està gens malament. Mos sorgia la inquietud de buscar un espai no mixte en el qual desenvolupar les nostres aptituds musicals sense... sense la mirada masculina, sí, patriarcal i totes aquestes coses que són necessàries a vegades de fer en un espai no mixte. Sí, no, perquè calen referents dalt de l'escenari. I calen referents, clar. Aleshores, van decidir juntar-nos, van pegar ahí un poc de voltes, és difícil trobar certs instruments així en València, sense certs instrumentistes. Al principi comptàvem amb Clara Juan al saxo i amb Patricia Mancheño al contrabaix. Amb dues se'n van anar a estudiar a l'estranger. I Tico Porcar, al principi no teníem baterista, sí, i la veritat que per bon fer, bona persona, i sobretot que mos interessava molt que si fora un home que tinguera esta visió feminista. Femenina. Exacte, feminista. Feminista, sí. Sí, més oberta per a evitar certs roses. Jo, és que jo no podia dir res dolent de Tico Porcar. Veritat, jo tampoc. Escoltem ara On the Sunny Side of the Street, de Jimmy McHugh, amb lletra de Dorothy Fields. Direct your feet on the sunny side of the street. If I Peter Pan and the opportunity step toes, direct your feet on the sunny side of the street. I also walk on the shade with the blooms on parade. But I'm not, baby, I'm not ashamed. This rover cross over if I never had a sin. I've read this woke up alert us. Direct your feet on the sunny side of the street. Sana Díaz al saxo. Thank you.
coat and grab your head. Leave your worries on the doorstep, there ain't your fears on the sunny side of the street. Can you hear the Peter Pan? And the happy tune is your step toes, there ain't your fears on the sunny side of the street. I also walk on the shade with all blues on parade, but I'm not, baby, I'm not ashamed. This rover crossover, if I ever had a zen, I'll be rich as Rockefeller, just direct your feet on the sunny. Resulta interessant com en aquest moment estan apareixent moltes escoles de ball, de lindy hop. Uh-huh. I això fa que hi hagi gran demanda de bandes de swing. És una bona demostració del caràcter popular del jazz, no creus? El poble demana música per a poder ballar. Totalment, totalment. La veritat és que a vegades crec que se mos oblida el naixement d'aquest tipus de música més del poble i, uh-huh. i a vegades crec que la posem un poquet massa en un pedestal inaccessible. Ja. I sí, la veritat que este ressorgiment del swing, este increïble auge d'escoles de ball, me pareix meravellós perquè clar. Està fent que n'hi hagi més oferta de bandes de swing, clar, per lo tant, n'hi ha més músics. Clar, perquè a més el més interessant és que si el ball és en directe, la música també. Home, això és espectacular. La veritat que quan s'aconsegueix fer un diàleg amb els ballarins, quan fas certes coses que, no sé, els stop times o quan fas un staccato en un solo i veus que estan ballant, eixa comunicació és espectacular. A mi me recorda molt als guitarristes de flamenco i les balladores. Clar, clar, clar. Un altre projecte ben diferent és el de Café de Fel, amb la pianista, grandíssima pianista, Conchi Lorente, i la poetessa Letícia Marrades. Prepareu unes accions amb poesia de vers lliure i jazz, i actueu en llibreries i en espais menuts. Sí, la veritat és que justament ara estem preparant una gira per llibreries, que el primer concert serà el dia 10 de novembre a Tavernes uh-huh. Blanques, i, bueno, n'hi haurà més que se poden buscar a l'Instagram, al Facebook, etc. Molt bé. Podem trobar-ho directament buscant què seria el que busquem? Café de Fel. Si posem Café de Fel a les xarxes socials... Perfecte. Ahí és tota la informació. Preneu nota. I pots passar amb la major normalitat d'actuar per a un públic reduït en un espai minut com el d'una llibreria a tocar a un escenari de la mà de Xavi Sarrià davant de 10.000 persones. Explica'ns, això com t'ho fas? Això m'ho faig controlant moltes nervis que no es note. Jo crec que, bueno, vaig fer un poc de formació de teatre i això ajuda molt, però ha sigut molt impactant per a mi, perquè ben cert és que tant el jazz com la música jamaiquina d'arrel són dos tipus de música de molt poc públic. Sí. I trobar-me com va ser l'any passat, en desembre, en un festivern, davant de 10.000 persones, cantant les lletres, i uau, va ser una experiència increïble. Doncs ara escoltarem Comes Love, i vull recordar també que és un enregistrament inèdit de la Nina Dinamita i la Swing Milícia del proppassat 23 de setembre al Casino de la Caixa Rural de Vila-real, en el Festival Real Jazz. Escoltem.
star. Put your rubbers on your feet, comes a snowstorm. You can get a little hit, comes love. Nothing can be done. Comes a fire, then you know just what you do. Blow a tire, you can buy another ship. Comes love, nothing can be done. Take a little break, comes low. Whoa, nothing can be Bisquert al trombón. On your feet comes a snowstorm. You can get a little heat, comes low. Nothing can be done. Comes a fire, then you know just what you do. Blow a tire, you can buy another shoe. Comes low. Nothing. Have you ever been in love? That's all, brother. You know I'm speaking on. Comes the time, you can always tell your way. Comes the pressure, you can take a little break. Comes love, nothing. Gràcies. Claudia Kidei és una ànima inquieta i com no té prou amb tots els grups en què participa, es veu amb la necessitat de muntar-ne un altre. Jamaica Girl Duo amb Clara Calvo de teclista. Què ens pots contar d'això? Ai, pues, bueno, lo de la inquietud és que jo crec que dorm molt poques hores i necessite fer moltes coses. I, bueno, en Clara Calvo
és una persona i un cap inquiet increïble, és una teclista de reggae brutal. Mos van conèixer, com diguem vosaltres, l'univers mos va estampar i van tindre que fer alguna cosa al respecte. Va ser un altre Big Bang. No? Va ser un altre Big Bang, totalment. I res, i la veritat que sorgís també, sobretot de... Eixa inquietud de fer coses artístiques en altres dones, en dones de talent, en les que compartir inquietuds artístiques i polítiques. I ahí estem. La veritat que ho han tingut un poc parat, però ara estem reprenent tot el tema i focalitzant-ho sobretot a les grans dones del reggae, a les grans dones d'altres estils de música, però filtrades per este prisma del reggae. Molt bé. I en ese mateix concert del Festival del Real Jazz el proppassat setembre també vau fer Well You Needn't de Thelonious Monk. Ara l'escoltarem. You say you won't cheer while you need it. You're taping your field while you need it. It's over now, it's over now. You're dressing with class while you need it. You're holding real sad while you need it. You're thinking your cast while you need it. It's over now, it's over now. It's over now, it's over now. You had your fun, so take a bow. So it'll be up, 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 it'll be up. You're taking your way when you need it. You're looking just great when you need it. You're taking your pay when you need it. It's over now, it's over now. Thank you.
al contra. Clàudia, ens agradaria, ja que estem, estar informats de les pròximes actuacions de Nina Dinamita i la Swing Milícia. Què ens pots avançar? Pues tenim el dissabte de 7 de novembre a les 7:30, tocarem en el cicle de jazz al Botànic, Cromàtica, i també tindrem el 23 de novembre, que coincideix amb el meu aniversari, mira, i el dia d'abans és l'aniversari de Latino en Seda Jazz, en un cicle de culto jazz. Moltes gràcies, Clàudia. Moltes gràcies per haver acceptat la nostra invitació a Jazz Crew, l'espai de música lliure de Punt Media. Moltíssimes gràcies per haver-me convidat, ha sigut un plaer. Molt bona nit. Ens acomiadem escoltant St. James Infirmary, del mateix concert de Nina Dinamita i la Swing Milícia. I hem estat avui a la sintonia de Punt Media Arnau Múria a la realització, Jordi Colonques a la redacció, Estela Martínez a la producció i Elma Sanbeat i Vicent Colonques als micròfons. Bona nit. Jazz Crew. Estrant out on the cold white table, so sweet, so sweet.